L'Amfiteatre de la Canaleta ha acollit enguany la 17a trobada musical Ignacio Villanueva, que reuneix escolars dels 7 col·legis públics de Mislata per interpretar una cançó. L'alcalde de la ciutat, Carlos Fernández Bielsa, i la regidora d'Educació, Ana María Julián, han volgut acompanyar els escolars en aquesta jornada festiva musical. De 7 anys fent la trobada musical, organitzant les escoles amb moltíssim d'esforç. Cada any un curs és el que gaudís de preparar aquesta trobada i de portar-la ací, a la Canaleta, i mostrar la seva representació a la resta de xiquets i xiquetes de tots els centres públics de Mislata. L'alumna de cada col·legi va preparar una cançó amb els seus professors i professores de música que va interpretar en les seues veus, acompanyant-les amb instruments i inclús també amb coreografies. Cada edició és organitzada per un centre educatiu de la ciutat. Aquest any ha sigut a càrrec del CEIP Amadeo Tortajada. Pues cada uno es libre de elegir su canción. Entonces, algunos hemos hecho adaptaciones de unas canciones famosas, que a lo mejor cambiamos la letra, porque igual están en otro idioma. Para los niños es más fácil, si son pequeños, pues hacerla en castellano o en valenciano. Y bueno, cada centro se encarga pues, de ponerle una coreografía o de ponerle una instrumentación o cantarla. Entonces viene gente con flautas, con ukeleles, con carillones, con voces. La última canción la he compuesto yo para la ocasión y ha tenido mucha aceptación porque es una canción que habla de la trobada. La trobada es realitzada des del 2005 en homenatge a Ignacio Villanueva, professor de música que va morir eixe mateix any. A més d'un homenatge, esta trobada també incideix en la importància de la música i a més es potencia la col·laboració i el companyerisme entre els alumnes. La música és important per la tolerància, el respeto que tiene que... O sea, favorece mucho el respeto entre los compañeros. Luego también es una forma de expresión. Entonces, es fundamental que los niños en primaria y en secundaria también pues tengan una vinculación con la música. También requiere un esfuerzo que hoy en día puede ser que los niños no estén acostumbrados a realizar, ¿no? Los niños hoy en día a lo mejor quieren las cosas más inmediatas y tocar un instrumento pues requiere paciencia, es como un reto que te permite pues, evolucionar y progresar, ¿no? A l'Ajuntament li encanta col·laborar en aquesta iniciativa que és meravellosa i sobretot perquè posa en valor la música, que és una assignatura importantíssima per al desenvolupament del xiquet i la xiqueta i això, estem encantats de rebre'ls avui i de que continuem treballant així. Aquesta jornada també va servir per reivindicar més hores d'importància a l'assignatura de música.